¿Necesitas unas gafas de sol? ¿Estás pensando en renovar tus monturas? Ven a Vision Audio y encontrarás marcas de moda con ofertas inmejorables. Cristales de espejo, antirreflejantes, monturas de goma. Nuestros profesionales te asesorarán para que escojas la opción que más se adapte a ti. Si quieres vestir tus ojos de moda al mejor precio, ven a Vision Audio. Te esperamos en Gandía, en calle Benisuay número 2, y ahora también en el Grau de Gandía, en la calle La Virgen número 23. Saps, durant aquests dies de Nadal estem fent edicions molt especials de Nadal, sí senyor, i tenim una participació extraordinària en el dia d'avui en l'edició nadalenca de I tu què saps? Dos representacions de dos col·les de la Safor, com no podia ser d'altra manera, per a competir i passar-ho molt bé en aquesta edició de I tu què saps? Ben especial, vos presente als protagonistes, així els tenim. El Cole Cervantes de Gandia, oh, un aplaudiment per a ell, sí senyor, doneu-vos vosaltres un aplaudiment perquè això és un escàndalo. Bien, han vingut David, ei, hola David. Hola. Què passa, com va la marxa? Bien. Tu, bien? Sí. Sí, no, en general, bien, no? Sí. Quin curs aneu vosaltres? A sisè. A sisè, molt bé, estupendo, estupendo, estupendo. Ella és Victòria, què tal Victòria? Sí. Molt bé. Com estàs per a ella? Bé. Bé, no? Què portes aquí en el coll? És un collar que sempre entra a sort, a voles i avui. A l'altre passo anys. Un amuleto de la suerte. Molt bé, fenomenal, Victòria. I Antonio David. Molt bé. Antonio David, tu també bé? Sí. Fenomenal, molt bé. Sí. Se vau currat estos dies? Se vau estudiat una miqueta? Sí, no fa falta. Sí. Ah, bueno, falta estudiar perquè ja ho sabeu tot, no? Pues clar. Claro que sí. No n'hi ha ningú problema. És de Cervantes, ja veu que van poco, que jo ja me lo sé. Anem a veure què diuen esta quadrilla, el col·le Las Colinas del Real de Gandia. Mireu quina representació, eh? Fixeu-vos, és estupendo, molt bé. Tinc el plaer de presentar-vos a Carlos. Què passa, Carlos? Tu vas així una de... És un poco el rotllo guai, no? Que tu, Carlos, ve la cosa? Estàs a gust ahí en Las Colinas? Va bé la marxa? També sou de sisè? Sí, no? Tot bé, correcte, el curs, estupendo, fantàstico, molt bé. Ella és Clàudia, ojo, ojo, que tenim la sort de tindre a Clàudia avui amb vosaltres, molt content que estiguis, Clàudia, amb vosaltres. Sí. Benvinguda, tot bé? Gràcies. Estupendo. És la més animada del grup, bueno, no dic que no sigui animat Fernando, però Fernando el veig jo més... Tu, Fernando, tu què tal? Bé. Bé, en general, bé, la vida bé i sense problemes, no? Esto és de categoria, molt bé. Qui dels dos equips va guanyar? Ah, bueno, això serà el permís del Cervantes, ja veurem si guanya el Cervantes, o Las Colinas. Tenim de tota manera un lot molt especial per al guanyador, però un altre també especial per al que no guanya. Així guanyem tots, és com en la loteria, no? Sempre toca algo, o salut, lo que siga. Molt bé, fenomenal. Anem a les preguntes, esteu preparats? Sí. Ronda de preguntes per a Cervantes i després per a Las Colinas. Ok, molt bé, primera pregunta. A quin... període o a quina època està dedicant aquest curs escolar? Ojo, és que dediquen cada curs escolar a un període o època històrica, però el d'enguany quin és, temps? A la prehistòria. Vale. És correcte? Sí. Tu estàs d'acord també, Victòria? Sí. Sí. Tu, David, també ho tens clar? Sí. La prehistòria, què és el que va abans de la història, no? La història i la prehistòria. Sí. I després està el que venga, que és la protohistòria. Clar. Digo jo, no? Vale, molt bé, la prehistòria és la resposta correcta. Segona pregunta. A veure si sabeu com li diuen algun dels profes d'educació física que estan mirant-nos. José Ferrer o Enric Palomar. Des. Molt bé. Palomar és. Palomar és mola, no? Sí. I Ferrer també mola? També. Molen els dos. Sí, els dos profes d'educació física, Palomar i Ferrer. Felicitem per saludar-los, els dos que estan mirant-nos, profes d'educació física, del Cervantes, molt bé. A veure, esta és més complicada. Pregunte per una tutora, concretament la tutora de 5è B.
Chúpates. Consuelo Martínez. ¿Con quién? Consuelo Martínez. ¿Consuelo Martínez? ¿Martínez? ¿Consuelo? ¡Consuelo Martínez, efectivamente! Consuelo Martínez. Véspera Consuelo Martínez, tutora, estupenda tutora, para el molt bé de Consuelo Martínez, de cinqué B, efectivamente, del Cole Cervantes. ¿Cuándo se celebra, a ver si os sabeu esta, cuándo se celebra la Semana Cultural del vostre centre? El 30 y 31 de març y 1 d'abril. ¿Sí? Estem d'acord, no? Sí, sí. És la Setmana Cultural. I què fem una Setmana Cultural? Fem jocs, pintem, dibuixem, vegem pel·lícules. Mola. Sobretot. Podrien ser totes les setmanes, setmanes culturals, eh? Molaria molt, eh? Però és el 30, 31 de març i 1 d'abril. Molt bé, molt bé. Setmana, fan Setmana Cultural, observant els ossos. És una barbaritat. Molt bé, el passat 14 de novembre farem una excursió junt als vostres companys de cinquè i visitareu la Cova del Parpalló, el centre d'interpretació, no?, de la Cova del Parpalló, i una altra important construcció religiosa, concretament a Simat, de la Valldigna. Com se diu aquesta construcció? Monestir de Santa Maria de la Valldigna. És bonic, eh? És un monestir. I quina història té, eh? Mira, que sí. Parla molt de la història dels valencians. És això? Sí. Muy bien, efectivament. Al mig una foto. Bonica foto, allà. Bonica imatge. Un selfie. El magnífic monestir de Santa Maria de la Valldigna. ¿Se fareu selfies allí? Sí. Guai, un porró. Sí, el monestir de la Valldigna. Mira, mama. Pues claro. Mola. Selfie. Piu, piu. Mola. Pregunta número 6. Durant l'any 2015, la vostra escola va celebrar un important aniversari. Quants anys ha complit el Cole Cervantes? 50 anys. No pot ser. Sí, pot ser. Tants anys? Sí, no, bueno. Es demasiado viejo. Es demasiado viejo. Calla, David. Para el rock and roll, ¿eh? Claro. Va 50 años, efectivamente, que está en marcha el Colegio de Infantil y de Primaria Cervantes. Respuesta correcta, les 6. ¡Pam! Totes dins del Colegio Cervantes. Debuta, tanara, calfant la banda. El cole, las colinas del Real de Gandía. 6 preguntes també teniu per davant, ¿eh? Vinga, va la primera i diu. Una curiositat que tinc jo per a començar. Carlos, estàs concentrat, no? Molt bé. Com, o sea, no com, o sea, el vostre col·le s'anomena les, com era? Les Colines. Muy bé, Colines. Esteu atents, molt bé. Però per què el vostre centre s'anomena les Colines? Per què, Perquè està situat, perquè està ubicat a una xicoteta colina. No es podia explicar millor. Molt ben templat i molt ben explicat. Sí, senyor, correcte, efectivament. Perquè està ubicat en una xicoteta colina, i diu les Colines. Podria dir la colina, però la colina no queda bé, queda millor les Colines. Les Colines. Sí. Està ubicat, efectivament, en una xicoteta colina, ahí en el Real de Gandia. Muy bien, muy bien. A veure, esta va, prepareu-vos. En el vostre centre, en el vostre col·le, les... Colines. Colines, perdó. Les Colines, teniu un pla lingüístic. Sí. Sí, no? Ah, però quin? Bilingüe castellà-anglès. Bilingüe castellà-anglès o... Bilingüe castellà-anglès. O anglès castellà... No? Anglès castellà, castellà-anglès. Efectivament, sí, molt bé. Està correcte? Sí, Fernando, lo veus bien, tot el tema, no? Sí, perfecte, molt bé. Efectivament, bilingüe castellà-anglès. How do you do? Què respondeix? Respondeix? We do. We do. In English. Oh, yeah. Of course. Ah, però sí que sabeu, eh? Que sabeu. Mira, vaig a fer-vos esta pregunta en anglès. Sorry. Bueno, faré una altra, va. Sabré una altra. Aquesta és molt complicada en anglès. A veure, el centre Las Colinas, el vostre col·le, quins estudis ofereix? Vull dir, saps? Les possibilitats. Va, Fernando, te tires tu el rotllo? Va, vinga. Educació infantil, educació primària, ESO i batxillerat. Tota la gamma, no? Per entendre-ho. Efectivament, ahí tens. La infantil, primària, ESO i batxillerat. Perfecte, molt bé. El vostre centre de les Colines té una directora? Sí. Sí? Estarà mirant-vos la directora? No sabeu, no sabreu com li diuen. Sí, home. Ah, sí? A veure, temps.
Li diuen Concha. Li diuen Concha. ¿La miramos, Concha? Sí. Señora Concha, directora, sus pies, ¿eh? Los respetos. Molt bé. Vull un bes a Concha? Un saludo, un besito. Un besito a la directora del centre, Mònica, molt bé. A veure, de les activitats extraescolars, extra school activities, les que ofereix el centre, nomeneu almenys quatre. Four activities. Four activities in English. Please. Futbol, ball clàssic, ballet modern i escacs. Esquí? Escacs. Escacs. Ah, correcte, sí senyor, molt bé. Fantàstic. Vosaltres feu, tu què fas, Fernando? L'activitat? Futbol. Futbol, vinga. I què jugues? Eres... Porter. Porter, mola. Sí senyor. I tu, Clàudia, què fas? Jo els baix i... Els baix. Els baix. Sí. I Carlos? Futbol. Futbol també. Tu eres... Tu de què jugues? Defensa. Defensa. Defensa central. Defensa que no... Medio. Medio. Defensa medio. Medio, segons el dia, medio defensa... No, ni delantero ni defensa. Ni defensa. Ah, medio, medio. Molt bé. Me queda una última pregunta que diu... Teniu una companya, que probablement també siga amiga, què va ser? Falla... Ai, perdó! Què fet? Però anem a veure, què em passa? Que m'he pegat un bac. Què va ser fallera major de Gandia l'any 2013? 2013, ja. Com li diuen? Ainhoa Fernández Trotonda. Així tinc una imatge d'ella? La tinc, així? Sí. Esta xiqueta? Esta xiqueta és Ainhoa? Ainhoa Fernández Trotonda? Efectivament, resposta correcta. Molt bé, molt bé, molt bé. A veure... Les preguntes del vostre col·le les sabeu molt bé. 6, és a dir, totes encertades per al Seip Cervantes i per al Seip Les Colines, 6 punts. Aneu empatats, però bueno, la cosa ja anirem complicant-ho una miqueta. Ara vos conte, igual tens que canviar de cotxe, tens idea de canviar de cotxe, jo canviaré de cotxe. Quin te recomano jo? Home, jo te recomano que te passes per Gandia Motors en Gran Via, Castelldavaire, número 30, en el polígon Alcodar, perquè allà tens la possibilitat de veure els Audis. El Audi A4 ha tret una edició especial que es diu S-Line Edition. Tens esportivitat, n'hi ha confort. És una línia especial que, per exemple, el TDI de 150 cavalls està per 28.400 euros. Escolta, en la possibilitat del servici mobilitat Audi Class. Servicis exclusius, assistència en carretera i un vehicle substitutiu durant 7 anys per a que res altere la teua tranquil·litat. En Gandia Motors. Seguim. Anem a la següent ronda, li diguem la pissarra. Per què? Sabeu per què? Perquè teniu que escriure una pissarra. Mucho ahí, perquè teniu unes pissarres, teniu que escriure la resposta correcta, jo faig una pregunta i la escriviu. Vale? Molt bé. Escriviu el nom de, almenys una, són dos, també mola, plantes autòctones de la Safor. Temps. Planta autòctona de la Safor. Alguna... Ah, esmussa. Se trenca el... A veure, alguna planta... Esteu escrivint moltes plantes autòctones o... Ja ho teniu, això? A veure, ja? Sí? Pegueu-li la volta a les pissarretes, a veure. Ah, no, que estan escrivint, de nena. A veure, què diu el Cervantes? Murta, Margalló i Carrasca. Fantàstic, fantàstic. La murta, per fer-la enramar de la murta, el margalló, costa una miqueta d'estirar, però el mossec també està molt bé. I què més heu posat? Carrasca. Molt bé. I vosaltres, les conines que heu posat, el? El coscoi, la carrasca i el pi blanc. I el pi blanc, el nostre pi, efectivament. Sí, sí, resposta correcta per als dos equips. Això va estar molt competit. Borrem la pissarra. Anem a la segona pregunta. Sabeu dir i nomenar el cim més alt de la comarca? Temps. A veure. El cim més alt, eh? No el que fa dos ni el que fa tres, eh? El cim més alt de la comarca. Ja ho teniu clar? Sí. Sí, correcto. Dos equips? Molt bé. Pegueu-li la volta, a veure. Cervantes és el circ? De la Safor.
de las Afores. ¿Y qué fica ahí? 1.300 metros. 1.300 metros, Sir de las Afores. ¿Abone? Sí. ¿Y las colinas? El Sir de las Afores. 1.300 metros. ¿Sabeu que son 1.300? ¿Teniu clar? Ni 1.014 ni 1.012. Correcte, correcte, correcte. Molt bé. La imatge que tenim en pantalla efectivament correspon al nostre Circ de las Afores, cim més alt de la comarca. Molt bé. Esteu encertant-ho tot, això. Anem a veure si no sabeu alguna. Al costat de quina coneguda alqueria es troba l'Ullal de l'Estany? Està al costat de l'alqueria de... Quina coneguda alqueria... Ja teniu artistes? Quan sou artistes, eh? Ah, esteu escrivint molt. Que no. Ah, no? Correu, ahí està clar? Sí? Vale, molt bé. A veure, peguem la volta a les pissarretes. Cervantes, què diu ahí? Alqueria del Duc. Per què? Al costat. Al costat. Al costat està què? Al costat de l'Ullal de l'Estany. Ahà. Hi ha patos allí? Sí. Poquets, però n'hi ha. Sí. Xicotets, algun de més gran. Les colines? Al costat de l'Alqueria del Duc. Fenomenal, molt bé, efectivament. Al costat de l'Alqueria del Duc, molt ben respost per part de tot aquí. Jo no sé què tindrem que preguntar així per a que erren alguna. Una barbaritat. Mira, vas a complicar esta. Però molt, eh? Almenys dos, heu d'escriure, dos varietats de taronja. Tens, de taronja. Taronja, taronja, taronges. Taronja, saps una taronja? Sí. Varietats de taronja. Almenys dos varietats de taronja. Ja poden ser més grans o més menudes, poden ser d'aquelles que... Sabeu? Varietats de taronja. Què? Què? Què rigueu? A veure, pegueu-li la volta a veure què diu ahí. Què fica ahí? La clementina i mandarina. Però quin... Però quin... Però per què vos fa tanta risa? La clementina o la mandarina? A mi no sé què me fa més risa, la clementina o la mandarina. I vosaltres què heu posat? El mateix. Mandarina i clementina, per l'amor de Déu. Resposta correcta, efectivament. Muy bien, molt bé, molt bé, molt bé, molt bé. Esta no estava en les preguntes. Tindrem que fer més preguntes de les que no estaven en les preguntes. Andreina, Clementina, Clementvilla, Nabel, totes són varietats de taronja. Molt bé. Escriviu ara... Mandarina! Clementina! Escrivim ara el nom d'un dolç tradicional, almenys un dolç tradicional. Carlos, ho tens clar? Un dolç tradicional que se menja per Nadal. Temps. A veure, parleu així en espanyoliu. Que lo pongas. Entre vosaltres. Pues eso. Pero cállate. Un dolç tradicional. Nom d'un dolç tradicional que se menja especialment per Nadal. Pues la V, bien. La V? Ai. Vale, molt bé. Pegueu-li la volta, a veure. La resposta? Polvoró. Polvoró. Però anem a veure. Polvoró? Les colines? Polvoró. Polvoró! Però que teniu allò... Com es diu això? Que se comuniqueu en la ment? Telepatia. Caram, polvoró, per exemple. Rosco de rei. No mengeu rosco de rei? Rei? Muy bien, també. Passapà, muy bien. Torrons, no mengeu torrons? Muy bien, també. Rosegons, molt bé. Cervantes, ojo al dato, eh? Cervantes, 11 punts. Les colines, 11 punts. Empat. Tot està per a decidir-se en la fase final. Però abans d'entrar en la fase final, per a que ho vegem bé, i com sempre vos dic, aneu als bons professionals. Que me queden bé estes ulleres o no? Clementina, me queden de categoria. En Vision Audio tenim estes ulleres. Escolta el preu, Vision Audio està en el carrer Benissuai número 2, si te pilla millor en el grau, en la Verge número 23 del grau de Gandia. Dos ulleres com esta, de categoria progressives, en cristals antireflectants, dos parells per 89 euros en Vision Audio. De meravella, següent ronda.
T'agrada menjar-se i menjar autèntic? A mi el que més m'agrada, la brasa. Eixa carn a la brasa, les xulletes o un entrecot, una hamburgueseta. O si t'agrada menjar més sa, el pollastret. On ho trobes? En Brasa Pan, en el centre comercial de la Vital, en Gandia, clar que sí. Mira, i a més, estos dies per als nanos, tot el que vulguis a la brasa, estos dies per als nanos tenim el menú Kids. Kids, que vol dir kids de xicotes, però que com mengen a un preu de categoria. Per exemple, si t'agrada el tema del cine, tens el sopar, beguda i entrada al cine de dilluns a divendres per 12,95. Brasa Pan en el centre comercial La Vital, menjar-se qualitat i a la brasa. Arriba la final, xicons, preparats? Últimes 100 preguntes. Ara la cosa va de que la pregunta, ara teniu que llevar les mans del faristol, les deixeu així relaxadament, No, llevar-les baix, baix, no? Eso es, baix. I quan jo dic temps, pam, si la sabeu, teniu que apretar. És correcte? Vale, molt bé. Vale, anem a veure una imatge. En esta nociva no vaig a dir ni temps. Mira com te la dic. Apareix esta imatge. Sabeu què és això? Temps? Què és això? El Palau Ducal de Gandia. El Palau Ducal de Gandia, més concretament el... El Palau Ducal de Gandia, del... efectivament, molt bé, efectivament. Gandia, el Palau Ducal, correcte, molt bé. Pati d'Armes, esta bonica vista del Pati d'Armes, esplèndid, del Palau Ducal de Gandia, correcte, punt per a Cervantes. Pregunta número 2. Tenim una idea de qui és Santa Claus, no? A veure, més o menys, este tio. Santa Claus o Pare Noel... Fa un so característic. Quin temps? Cervantes. Regals. Regals. Un so característic. Ah, rebot. Un so. Un so. Un so. Ho, ho, ho. Ho, ho, ho. Efectivament. Molt bé, Clàudia. Sí, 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 sí. Un so característic. Ho, ho, ho. És una risa. Bé, podria ser un ho, ho, ho. Efectivament. Pregunta número 3. Necessita el nom de tres pobles de la Safor. Tres pobles de la Safor que comencen per B. Colines. Per B. B, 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 B. Benirredrà, Benipeixcar. S'acaba el temps, rebot per a Cervantes. Benipeixcar. Beniarxó i Benirredrà. A veure, hi ha un que no és un poble exactament. Dos sí, un o no. Beniarxó. Beniarxó, correcte, seria la resposta correcta. Sí, per exemple. Sí. Val. Sí, és correcte. És que vull dir Benipeixcar, Benipeixcar és més barriada, no? Que, correcte, que no poble. Correcte, bé està. De moment, avantatge de Cervantes per un punt. Anem a veure la pregunta número 4. En quilòmetres, però clavada, vull la resposta, pam, clavada, en quilòmetres, quants quilòmetres té la platja nord de Gandia? Colines. 3 quilòmetres. 3, 1, 2, 3 quilòmetres, efectivament, 3.000 metres, platja nord de Gandia, resposta correcta per a les Colines. Si no m'enganye, estan empatats, però empatats. Vamos, empatats a 13 punts, Cervantes, 13 punts, les Colines, 13 punts. I esta és l'última pregunta. Moment del desempat. Qui apreta i qui l'encerta haurà guanyat. De tota manera, els dos ho haureu fet de categoria. La comarca de la Safor està situada en la província de València. Lleveu les mans. No, si val, jo dic, he de dir temps per a respondre la pregunta. Val? I encara no he fet la pregunta, jo faig la pregunta i després dic temps. Temps, he de sentir temps per apretar. La comarca de la Safor està situada en la província de València. Però què? No podeu apretar, no podeu apretar encara perquè no dic temps ni he fet la pregunta. No he dit. La comarca de la Safor està situada en la província de València. És correcte. Vale. Quines altres províncies conformen la comunitat valenciana? Temps! Colines! Castelló, Alacant... I València. Que serien les tres que n'hi ha, perquè no n'hi ha quatre, no n'hi ha una quarta, no, Castelló, València i Alacant. És correcte? És correcte, efectivament, les tres províncies de la comunitat valenciana. Caram, competició, molta emoció fins a l'últim moment. Cervantes, heu fet una competició de categoria internacional.
ho heu encertat tot, sou fenòmenos i bonicos. 13 punts i este aplaudiment. Aplaudiu, que ho fem molt bé. Ai. Els guanyadors d'esta edició del programa és el col·legi... Les Colines, efectivament. Aplaudiment també per a vosaltres, claro que sí. Carlos, Claudi i Fernando, bufet de categoria. David, Victòria i Antonia David. Molt bé. Premis per al finalista. Us ho dic, els premis? Sí. Molt en mogollon. Per a tots els participants, un sopar de menú júnior en Radio City Gandia i una brocheta de llepolies de postre gentilesa de Rialles. Això per a començar. Tac. I després tens una ciutat mitjana per a pintar i decorar amb llum de l'heroi Merlin. Bien. Una ciutat xicoteta per a pintar i decorar amb llum de l'heroi Merlin. Bien. Un xec de coping, material d'oficina, retus i rotllo molon, per valor de 10 euros, dos motxilles de Tula Catula i un llibre d'Ambra Llibres. Este aplaudiment i un bes molt fort, clar que sí, per al col·le Cervantes. Els guanyadors, sopar de menú júnior en Radio City Gandia, raca, brocheta de llepolies per gentilesa de Rialles i una ciutat gran per a pintar i decorar amb llum de l'heroi Merlin. Una xicoteta per a pintar i decorar en llum de l'heroi Merlin. Un xec de coping, material escolar, 20 euros. Dos motxilles de Tula Catula, Gandia, Plaça del Prado. Un lot de material per gentilesa de Folder. S'heu quedat així? Bien, també mola perquè és material escolar. Un llibre de la llibreria Ambra. Bien, ja sortejareu a veure a qui li toca. I un xec de Charanga, on hi ha la millor roba per a xiquets. Bien. Molt bé. Cervantes, Les Colines, gràcies per vindre. Heu sigut uns xicons estupendos, molt bé. Sé que sou bons estudiants, bons xiquets, que passeu molt bon Nadal i que disfruteu molt. M'ha alegrat molt de conèixer-te, Carlos, a Clàudia també, a Fernando també, i com no, a David, a Victòria i a Antonia David. Ho heu passat bé? De categoria. Sí. Porteu-se aquest aplaudiment i el nostre carinyo. Molt bé, xiquets, molt ben fet. Fins la setmana que ve. Adeu a tots. ¿Necesitas unas gafas de sol? ¿Estás pensando en renovar tus monturas? Ven a Vision Audio y encontrarás marcas de moda con ofertas inmejorables. Cristales de espejo, antirreflejantes, monturas de goma... Nuestros profesionales te asesorarán para que escojas la opción que más se adapte a ti. Si quieres vestir tus ojos de moda al mejor precio, ven a Vision Audio. Te esperamos en Gandía, en calle Benisuay número 2, y ahora también en el Grau de Gandía, en la calle La Virgen número 23.